Hola, benvinguts als previsions meteorològiques Parnac-Bar. Estem contents, estem optimistes. Les tempestes del mes de maig estan tenint una continuïtat aquest mes de juny i continuaran tenint-la. Ja veurem les previsions meteorològiques. Primer de tot, però, aigua, molta aigua, moltíssima aigua. Una de les ciutats on plou més de tot el món, Cherrapunji, al nord-est de l'Índia, a l'època monsònica. En 3 dies han caigut 1.530 litres per metre quadrat. La mitjana és d'11.000 litres l'any. Moltíssima aigua, més aigua que aquí veiem en aquella zona i, per cert, tot amb molt mèrit, perquè tot concentrat entre abril, maig i setembre-octubre. Anem a veure ara una situació curiosa. Això que veuran, això que estan veient, no és una nevada fora de temps, això és calamarsa, pedra. Denver, sota aquesta capa de calamarsa, de diversos pams, realment tempestes molt potents aquest any a la zona del corredor dels tornados. I això que veuen ja és molt més a prop. A Arenys de Mar, les tempestes, les rierades han estat notícia els últims dies i ho podran continuar sent els propers dies, però ara en parlarem. Molta aigua en alguns indrets i els embassaments que no perden aigua, al contrari, es van recuperant. Això sí, el mes de maig ha sigut molt irregular. 2 Catalunyes, una plujosa, l'Empordà, tan seca que estava, i encara falta aigua, doncs bé, força pluja al mes de maig de les tempestes, però molt poca pluja cap a l'oest i cap al sud. A veure si aquest mes de juny es porta més bones notícies en aquests sectors. Si anem a la previsió meteorològica, vegin. Activitat tempestuosa que no s'acaba. De moment, divendres i dissabte no, ben poca precipitació. A partir de dissabte a la tarda es complica el Pirineu, temperatures altes, molta pols en suspensió i atenció, diumenge, dilluns, dimarts, tempestes, algunes d'elles fortes, repartides per molts llocs de Catalunya, temperatures cap a baix, embassaments al 31% ara mateix. Anem a veure més enllà que hi haurà. Diverses tongades de tempestes amb algunes pauses. Tindrem activitat tempestuosa, per tant, temperatures no massa elevades i els embassaments que podrien arribar al 35%, o potser més. Bones notícies, doncs. Fins aviat.